El segon premi d'honor col·lectiu és per a l'Assemblea Cultural Galega, per difondre la cultura i la llengua gallegues, pel seu arrelament al barri i per ser un espai de trobada per a persones amb diferents identitats i sensibilitats. L'Assemblea Cultural Galega de Catalunya és una alternativa al tipus d'associacions galegues que normalment estan aquí a Barcelona. El 2012 va néixer com una entitat autogestionada, apartidària i oberta en tot el món. És benvingut i on treballem per fer una interseccionalitat entre la cultura gallega i la cultura catalana. Fem un munt d'activitats, un munt de projectes que tenim. Per exemple, un dels projectes magnífics és la ludoteca. Mares i pares que li parlen als seus fills en gallec, aquí, a Barcelona. Tenim una biblioteca a Saber de la Branya, en la que organitzem clubs de lectura. També hi ha una tavernada, que és un espai obert al barri on la gent pot vindre a fer una activitat cultural, la que vulgui, des de cantar, ballar, teatre. També tenim diferents activitats molt grans al llarg de l'any relacionades amb la nostra cultura i gastronomia. Al maig tenim el Primavera Song, que és una festa que fem relacionada amb el Dia de les Lletres Gallegues. Nosaltres som una associació que divulguem i treballem amb la cultura gallega, però som una associació catalana i estem oberts al barri de Gràcia i a tothom. I Moisés Gil, membres de l'Assemblea Cultural Galega. Autoritats, jurat, veïns i veïnes. Deia Castelar que un gallec no protesta, emigra, però això no és del tot cert. Protestem resistint. Venim d'un poble que ha migrat durant segles, que ha sabut adaptar-se sense perdre la seva identitat i protestem fent barri. Per això vam néixer a Gràcia com a col·lectiu, perquè ens vam trobar una comunitat crítica i compromesa. Avui, més d'una dècada després, podem dir amb orgull que som gracients. Com molts altres pobles, el gallec ha estat i continua sent un poble migrant. Sabem què vol dir començar de nou i construir el futur lluny de casa. I avui, molts altres pobles arriben a Barcelona amb els mateixos somnis. Per això, en temps de tensió social, gentrificació i expulsió del veïnat, considerem que és més que necessari que mai reconèixer aquelles presències que sumen, que generen vincles i que lluiten per mantenir viu el teixit dels barris. Per tant, aquest premi no és només un honor, és també un compromís. Agraïm sincerament al districte de Gràcia aquest reconeixement, que entenem que va més enllà de la nostra entitat. És un homenatge a totes les migracions que han fet créixer aquesta ciutat i aquest barri. Quan les cultures es troben, quan dialoguen i cooperen amb la cultura catalana, totes es fan més fortes. I per això seguirem. El dissabte 17 de maig celebrarem el Dia de les Lletres Galegues a la plaça del Poble Gitano. Enguany homenatgem les cantareires, dones que encarnen l'essència d'una cultura que neix al carrer, que canta el que viu i que fa de la paraula una forma de resistència i de memòria. Esteu totes i tots convidats, perquè res representa millor la cultura popular que això, sortir al carrer, trobar-nos, continuar fent cultura entre totes i protestar resistint, protestar fent barri. Moltes gràcies. Bravo! Bravo!